Durant la Setmana de la Natura, des de Fundació Trenca vam organitzar 2 jornades de descoberta a la nostra finca salvatge, situada a la Vall Major de Bovera. Al llarg d'aquests dies vam compartir amb famílies, professorat i visitants la biodiversitat que acull aquest espai, on practiquem l'agricultura regenerativa. Vam observar granotes verdes a les basses i vam aprendre a instal·lar una càmera de fotoparany, una eina molt útil que ens permet saber quins animals es mouen per la finca quan no hi ha presència humana. També vam ensenyar com treballar l'Olívia, la nostra companya de 4 potes que ens ajuda a localitzar tortugues mediterrànies. Aquesta espècie, que es troba en perill d'extinció, és una de les protagonistes del projecte de seguiment i recuperació que duem a terme des de la nostra entitat. Un dels moments més emocionants de les sortides va ser l'alliberament d'un xot, un petit mussol que s'alimenta principalment d'insectes. Aquest exemplar havia patit un cop contra una finestra i es va recuperar durant 2 mesos al Centre de Fauna Baicalent, abans de poder tornar al seu hàbitat. Així com el veieu, tan petit que és, cada any se'n va cap a Àfrica. Moltes gràcies a totes les persones que vau participar i vau fer d'aquestes activitats una experiència tan enriquidora. Ens veiem aviat, a la natura.